No, No? en els pobles no es feia, sinó a l'església. A l'església sí que es feia més molta festa. Perquè es cantava la missa, tothom a missa, això tothom. Després s'anava a adorar, també es cantava villancicos. Bueno, a l'església es coneixia molt la festa. Pessebre al col·legi. Quan vaig començar a anar al col·legi, llavors sí. La mestra ens feia fer el pessebre. L'única cosa. Felicitacions sí que se'n rebien. Ens posàvem allà exposades, totes allí, però en aquell temps eren poquetes, I villancicos. Les villancicos escoltàvem o per la ràdio o que les cantaven el pare i la mare. Vull dir, jo he estat amb llums de carburo. Que a la nit per dormir a casa ens havíem de posar un totxo escalfat a la llar de foc, diguéssim, el totxo dins els llençols per escalfar-nos. Només vam posar 5 o 6 bombilles a cada casa. Els treballs a casa nostra, el foc, a casa Ribera, el foc i la cuina, hi havia una tosta al mig. I a damunt hi havia una finestreta per penjar la llum, per estalviar més llum, que donava llum a la cuina i llum al foc. I clar, és que només hi havia que bombilles, no hi havia cap traste ni cap traste per estalviar llum. Es comprava una mica més perquè per la sopa, però es tenia tot coses de casa. No es comprava. Si no la sopa, no sé pas què es comprava més. Torrons també, això sí. Figues també, això. torrons i una botella d'algun licor per beure, una copeta. Però una botelleta de xampany tothom no tenia bé a casa per Nadal. Anava reaccionat tot. Bueno, no tenia vi nevera, llavors no. Teníem alguns carners, i com que era l'hivern, doncs que fa fred, ja teníem un carner allà al rebost. Saps el que diu carner? Una fusta penjada allà a la paret amb una tela metàl·lica. I després, sí, doncs vam baixar a comprar lates de sardina o peix, llavors baixàvem aquí a comprar bacallà, que en compraven molt llavors. Bacallà i sardines i arrencades. I res més. Sí, jo era... Bueno, no sé quin any era que va arribar a la carretera, no hi havia carretera. Baixàvem a comprar caminant amb una roqueta que teníem. Anàvem tot el roquet aquell i tornàvem a marxar cap al poble. I així ens ho fèiem. Fins que vam fer la carretera, doncs així ens ho vam fer sempre. Era molt trista la nostra vida. Sense llum, sense aigua, sense carretera, sense telèfon. Escolta, ara estem a la glòria. Ni teníem l'aigua a casa. La meva mare, amb un fustegal, portava l'aigua de la font. Això ho recordo jo encara. Pues es sembrava de tot. Mira, ordi, civada, segel, blat, i els trossos també fèiem llentilles i pèsols que en diuen arbelles, se'n diu arbelles, però eren com ara els pèsols. I fesols, tot, els trossos. I no es comprava gaires coses per menjar, perquè es collia això, els horts, i moltes trufes, però moltes, uns munters. Subsistíem perquè teníem blat, teníem patates, quan era el temps de les patates compraven. Quan collíem les patates, encobellaven de vi, arròs i sucre. Perquè teníem els conills, teníem de casa, teníem corders de casa i pollastres. Vull dir, patàvem el tocino i teníem molta cosa de casa. Quan havien de pagar el que compraven a la plana, pues tenien les 100 pessetes. I si no, venien un sac de blat i ja s'arreglaven amb el que hi havia a casa. Sí, el diumenge
Però sempre, tots els diumenges de l'any anàvem a missa. I per anar a missa tot el mudat. Sí, sí. Mudats. Ui, sí. I ben mudats. I bueno, hi dèiem el rosari quasi cada dia. I a missa cada diumenge, del meu record. I tot s'ha anat perdent. Sí, sempre ens estrenàvem un jersei, un vestit, algo, ens estrenàvem. Si per Nadal no s'estrena, per Nadal. Un abric molt maco. I quan va passar l'aiguat de l'any 37, que vam patir molt, perquè això sí que ho recordo, la mama ens va posar l'abric nou a punt, per si haguéssim de sortir, doncs no perdre l'abric. I jo per Nadal em feien cada any uns pantalons golf. Tu saps com eren els pantalons golf? Els pantalons d'aquestos de vellut i t'arribaven fins aquí mitja cama i estaven doblegats. Pantalon golf. Lligat aquí baix. I tant, i mitjons, molts estrenàvem, que baixaven a comprar la llana aquí s'enterada. La meva mare mos ho feia tot, i moltes dones del poble. N'hi havia alguna que no, però a la plana sempre hi havia vies modestes. Antes les dones feien moltes robes dones a casa. Les camises de treballar les feien sempre elles. Sí. I mudaven uns ginollets i unes cueres als pantalons que li he dit que era fet en màquina. I ho feien elles, anaven a prendre de cosir. Els trajes mateixos, no de llana d'estam, que l'estam no s'arruga mai. Però nosaltres les jerseis, tot ens ho feia la meva mare de llana, per l'hivern, parlem de l'hivern. I clar, per Nadal ja esperàvem el jerseret, el vestidet, totes aquestes coses. Però de gastar i anar a comprar i no, poc. De sastres i tot això. No hi havia quartos com ara. Sempre feia una mica extraordinari dels altres dies, però més que res, sí feia el dia de Nadal. El dia de Nadal, el meu pare comprava per fer Nochebuena i feia cantar villancicos. I jo havia passat la Nochebuena cantant 3 o 4 villancicos i un Pare Nostre em feia dir. Fins a la vella, que la traia cap a fora perquè li era son menjar i aigua, i ja posàvem mandarines, alguna mica de pa, alguna poma, i després una mica d'aigua perquè begués també. A mullar l'estrella amb una galleta. A mullar no, anàvem al balcó a veure les estrelles. Conteu les estrelles, que aneu a comptar les estrelles. I llavors tornàvem cap allà i picàvem. Tronca de Nadal, caga tarrons i pixa-mi blanc. Aquesta que treu. Nosaltres diem, el dia de Nadal, posarem la porc al sal, la gallina a la pastera i el topí a cap del pi. Canta, Valentí. Que allà passen bous i vaques, amb gallines amb sabates i crestons amb sabatons. Diu, correu minyons a replegar cagallons. Caga, tio, caga torrons per jo. Caga tronca de Nadal, caga torrons i pixa-mi blanc, no cagues arencades que són salades. Caga torrons que són molt bons. Sortia el que sortia, mira. Aixecàvem la manteta i agafàvem el que hi havia sota. A casa meva era molta colla a pissigallí. Torrons o cendres, segons el bé que t'havies portat. No moltes coses. Alguna capsa de pastes, fruita i del que tenien a casa. Torrons quasi no en menjàvem llavors. Oh, que diferent és. No hi puc pensar. Una tauleta de torrons, però aquí s'ha acabat la història, perquè aquests torrons es posaven llavors pel dia de Reis, per quan vinguessin se poguessin jalar els Reis amb els camellos. També s'havien matat algun porc, que no els matàvem gaire antes de les festes, perquè ells sempre diuen, així són més grossos, així tenen els dies més. Entonces fèiem una llagonixeta xica,
les nenes. Més aviat xutxeries, Primer et poden donar en gomes, saps? Torrons, caramels i bombons, coses, i figues, i llavors estaven moltes figues seques, que eren paquetades, que eren bones. A la meva germana li van tancar un conill a dintre del caixó, aquell un conill. I llavors el traia, feia un conill! I van mirar un conill i va sortir uns mitjons nous, saps? Unes espardenyes noves. Llavors ja sabia que llavors picaven i ja no hi ha res, ja no hi ha res. I després una mica de carbó també. Anàvem a missa de gall, que deien. La missa de gall de la vella de Nadal a les 12 de la nit. Sí, això sí. Igual hi havia 2 o 3 mossens que venien a dir la missa. Això sí que ho celebraven molt. Era qüestió de religió. Ui, allò, era... Que després de la missa de gall sortíem i fèiem una foguera a la plaça i portaven coca i feien vi cremat. Estàvem festa, però s'havia de fer molta feina perquè fos festa. Les dones al matí ja donaven menys tocinos, sempre tenim un pocs, tot l'any en tenim un. Després donaven menys gallines, donaven menys conills, escombrar i bueno, ja preparat per dinar i no se'n feia gaire de festa, no? I els homes també. Pues hi havia les vaques, que també menjaven igual que un altre dia. Xocolata i pa torrat. Sí, i després els homes a la mateixa tassa, o algo de licor, vi dolç, que no ens agradava antes, la gent ens agradava l'anís també. Després d'esmorzar, anar a missa. Ui, era sagrat anar a missa el dia de Nadal, tu. Cantaven també moltes cançons quan anaven a adorar. Sí, però mira, podem anar a missa perquè ja es feia el caldo la vella. Allò, una bona colla de caldo, amb bandonguilles que feien. Havien matat els porcs. A la casa que per Nadal tenen un porc a la salera, bon Nadal se'ls espera. Ja feien la pilota, ja feien el caldo de moltes coses que del porc. El caldo el feien amb una olla penjada allà al cremall i fèiem el caldo allí. I a sota la olla es feia el foc. I els brases que feien cap a la casa de la casserola. Una casserola Podria ser redona o ovalada. sí, més que a casa nostra hi havia un parell, redones, una cua que tenien i 3 potes. Cuidaven un call, el cuidaven molt abans per matar-lo per Nadal. I es feia vigilar a les pollastres per dinar. Cuida la casserola i bé, i bo, molt bo. S'hi posava s'hi coure una mica de ceba, uns talls de ceba, i després s'hi posava una mica de tomata, i s'estenia pastanagues, doncs s'hi coure allí, i peres de cardós, que hi són molt bones, així amb la pollastra, prou bones, I de postres fèiem un flam la meva mare, que llavors, clar, els torrons es feien curts. Pues un flam i menjar flam. Torrons no se menjava gaire perquè valien calerets. Postre, una fruita, el que... Ui, sé que quan em vaig fer gran, des d'allí tenia unes ganes de menjar dolç i coses bones perquè, clar, ens vam creure que no sabíem ni què era. Per Sant Esteve ja mos anàvem menjant el que havia sobrat del dia de Nadal, però... Sant Esteve veus a la pobleta... Era el patró del poble, llavors missa cantava, hi havia ball a l'estudi i feien cambra. Era la festa major xica i jugaven música. Sí, el patró del poble, anaiens. Sí, el patró del poble i bueno, i sí.
Sí, pues, clar, es feia el dinar, doncs mira, també, la tradició era de fer canelons i guisat, bueno, diferent del dia de Nadal, però bueno, també un bon dinar. Per Nadal al nevar i fer mal temps i no veia carretera, ja es va acabar la festa major i tot. Enganyàvem que podíem. M'ho n'havien fet i me l'havien gastat. Fèiem uns paperets, Penjar-los a el penjaven a l'esquena, Ninots, te'l penjaves a l'esquena i de vegades si no ho veia hi havia gent grans que els hi penjàvem i ho portaven tot el dia. Al capellà li fotíem moltes llufes. Però me'n recordo més al capellà que inclús a la gent. Deien mentides, et feien creure coses que no era veritat. Ho esperàvem amb alegria perquè cada xorrada que feien... Mira, ves allà a tal casa, que hi ha una casa allà sola, que s'ha de caminar potser 7 o 8 minuts. I dis-les que deixen un tinyol de poc i jo ara som escapat. Què vins? Vols escapar? Sí. No veus que són les innocents? Torna-te'n. Home, hi devia vigilar que no es podia ser una entredada. Que hi havia un pastor que li diuen Ton, que n'hi havia ovelles, i li vam anar a dir, Ton, mira, que ahir la nit vas perdre una ovella que et va quedar allà dalt del poble vell. Com el món li diu, vols dir? Sí, ja hi pots anar. Pues ara m'hi calço i ara hi vaig. I se'n va anar a buscar l'ovella. L'ovella no hi era. L'ovella no va trobar cap. Fem un tip de córrer que havia de córrer aturar els animals en algun puesto, que no era veritat. I quan ja havia corregut molt, riure i que tornés que eren ells innocents. I jo, uns crits i empipada. Així, coses així moltes. Mos ho passàvem ben bé. Rièvem més cara. Molt, mos feia més gràcia tot, cara. Ara ja no fem cas de res. Oh, s'hi pot pensar. L'home dels nassos era molt xocant, Ho he vist un home que tenia tants nassos com dies i l'any. I Lluís, has vist passar un home, avui, que tenia tants nassos com dies i l'any? No. Diu, t'hi jugues una botella de beure? Sí, perquè jo no he vist cap persona que tingués tants nassos com dies i l'any. No l'he vist. I li van fer pagar una botella, venís. Havíem d'anar allà baix a la cantina, que hi ha l'home dels nassos. Nosaltres no ho sabíem llavors i anàvem allà i no ho vèiem cap. La ciutat era l'home dels nassos. Estava amb un nas així molt aguillat, saps? Com si fos una àguila. Tenim una por de Déu amb l'home dels nassos. Bé, mamà, amb un gis blanc, agafava i feia un ninot allà a la porta. Feia un home amb un nas. I llavors, quan sortíem d'estudi, ens deia, nens, veniu cap ací, que veureu l'home que només tants nassos com dies allà, hi ha un cap allà i que només tenia un nas perquè només era un dia. Sí. Ens reuníem, tota la canalla, i a buscar ninou per cases. I picàvem a la porta, dèiem, padrí, padrina, doneu-mos ninou. I quintàvem padrins i padrines que avui en nou. I cantàvem una cançó cada casa, a canalla no. Cançons més que eren eclesiàstiques, cançons pues, zapatero que estás trabajando de día y de noche la luz del candil, que a l'hora de dir el rosario apagas la vela i te vas a dormir. Cantàvem cançons tots eclesiàstics, tot era iglesia, i ells ens donaven mil coses. Sí. Torrons, sí, torrons encara ja m'ho donaven una mica de torrons. I alguna mica de coca, que es feia, aquella coca es feia de les cases, totes les cases tenien forn. Et donaven un tall de coca i una mandarina. Pues mira, 4 nous, 4 caramelos, 4 roqueries, llavors no hi havia res més. Un parell d'ous, 2 o 3 trompes.
Et donaven, doncs, llavors hi havia moltes figues, perquè eren molt bones. Figues i a la colla de raïm, torrons i coses embolicades, caramelos, un cistelló que ja ho teníem els presos, un cistellonet ja. Amb aquella cistelleta la posàvem al rebost de totes les cases i una mica cada dia ja s'acaba i ja s'acaba. Pues el dia de Cap d'Any també fèiem un bon dinar, o un bon arròs, una bona paella, i després pues, algo igual fèiem una llonganissa a la brasa, o fèiem un rostit. No, el dia de Cap d'Any si es dinava bé. Bon dinar, sí. Tant com el dia de Nadal, no, però també... I llavors els felicitaven, bueno, bon any nou, i poca cosa. Vinien els reis, que passaven pel carrer Reis, i posaven els balcons i posaven aguinaldo. Sí, passaven però no havia vist mai ningú. Això sí, al balcó sí. I ens hi posàvem uns vasets amb la botella de l'anís, llavors unes quantes mandarines, si teníem galetes, i la taula de torrons per Reis. Una tassa amb aigua, un plat amb ordi. Sí. Un cabasset de blat o d'ordi, que posessis al balcó per quan passessin els reis que tinguessin menjar pels cavalls. La sabata o una cistelleta o algo perquè posessin les coses. Sí, això sí. I llavors ens deien, poseu un paquetet de sal, perquè aquells cavalls fa molts dies que no en venen, van caminant i no els donen sal. I els hi posàvem una mica de sal amb una paperina a la cistella. La nit de Reis mos feien anar a dormir aviat i estàvem nerviosos perquè al preparar tot això ja et va posar nerviós. I procurar dormir perquè si ens despertéssim i els reis veiessin que estem desperts no ens deixaran res. No anàvem a dormir. A dormir i l'endemà? El dia sí que mos llevàvem aviat. Allí es mos llevàvem aviat per anar al balcó. Que havien passat els reis a la nit, que mos havíem d'haver llevant més aviat que els havíem vist passar pel carrer, i mos diuen, però han passat els reis a la nit i vaig encara dormir-ho. Per l'endemà quan s'aixecaven, anem a veure què ens han portat. Voleu va passar això. I allò era un magatzem de joguets, clar, 6 germans. Joguets d'aquell temps, Nines, amb 4 nenes, els nens pilotes, algun cotxet d'aquells de corda, després la baldufa, el diabolo. El joc es deia el joc de la gràcia. Era un aro de fusta, simple, amb 2 bastons, 2 jo i 2 l'altre. I llavors a l'Irano ens el tiràvem de l'un a l'altre. Era molt maco el joc. Els reis no es portaven alguna cosa, però poc. Era un ploviet i a dintre hi anava un llapis, goma. Una llibreta i una capsa de colors. Coses així portaven. No portaven res de jugar, ni jocs, ni històries. No existien a Puigcerdà. Havíem de jugar nosaltres com podíem. Més que res, coses de torrons, caramelos, figues, coses embolicades, bola, bolites. De torrons, una mica de xocolata i una capsa de galetes. Torrons, 4 nous, una poma, una mandarina, xocolata, i algun joguet per jugar, alguna cuineta, ja per jugar era més xica. Un any ens van portar una cartera per anar a col·legi, un maletí, i després algun parxís, també. O sigui, es portaven coses, nosaltres no m'ho portaven tantes. No. Xocolata, pastes. Després,
fruita, una poma, una pera, o peres, o allò, i després torrons, i portaven una botelleta de vi. Una botelleta de vi ja li trobàvem, i bueno, alguna carallada, alguna joguina, no sé, petita, d'aquestes que hi havia llavors. Bueno, a vegades un vestidet, a vegades allò ens donaven més aviat coses de portar, I coses que eren útils que t'havien de comprar i t'ho portaven el dia dels Reis. Res de jocs a nosaltres. Sí. Havia cabres. Eren pobres, els Reis, però eren els pobres. Sí, és que no hi havia. Home, estaves empleat, que totes que hi vestis i gots i coses, i a buscar aigua a la font. Nena, vés a buscar aigua. I hi havia feina, com que tot a mà. Cada casa tenia animals, tocinos, torders, ovelles, mules, hi havia feina. Com que teníem animals, havia els animals i les nenes a cosir, a balós, cap aquí, cap allà, no penses cap que... Els diumenges hi havia un mes, sí. Però els altres dies poc, perquè ens anava a estudi, anava a peu d'aquí a Cortés. Venia a dinar a casa, que va a dinar i el cap allà. No tenia més temps. Els diumenges sí que jugava, però els diumenges les nenes, nena que s'ha d'anar a rentar, nena que s'ha de fer això, s'ha d'anar a l'os, no sé. Érem ocupats, llavors treballàvem. No és com ara que ara ha canviat. Petits, perquè ens compraven algo de roba, perquè arribaven els joguets i no ens feien treballar el dia de festa. No havíem d'estudiar aquell dia tampoc. De festa. I a la tarda anàvem a jugar a cartes, ens juntàvem 3 o 4 cases d'aquí del poble. Pues que ens jugàvem i els nens ens jugàvem i ballàvem al ball, cantar cançons estius modernes i això, quan ja vam ser més grans. Potser eren les torres que ens menjàvem a casa. Que érem tota la família reunits, perquè els meus pares llavors ens estimaven molt i ens donaven tot el millor per nosaltres. Pues la unió de la gent, més que res. Primera feina era anar a rosari. Hi havia un senyor al poble que el seu era, vinga, tocar rosari i a rosari tothom. Clar, llavors ens reuníem. La desencusa del rosari, tots allà dalt a riure a la plaça quan sortíem, que era bonica. Era bonic això. La plaça negra de gent del poble, era tot ple, i nens. Ui, quants nens! El pessebre, les Nadales. Pues vam venir que anàvem a missa i cantàvem les villaticos, el nen Jesús. Sí. Que antes ho fèiem tot amb molt bona fe i anaves a l'església amb aquella fe que tenies amb Déu, no com ara, que ja quasi l'hem perdut, la fe. Antes si visqueva molt la missa a l'església, cap de nostre de dinar, ja s'havia d'anar vespres. Es visqueva molt la festa de l'església, per aquelles festes, molt de l'església. Així com ara, tot, només menjar, dinar i... No, antes era molt de l'església. Ha canviat molt tot, tot. I Nadal d'ara, pues que es reunissin tota la família. Fan uns bons àpats, junts. Pues mira, que nosaltres que tenim que ens reunim encara tota la família. Tots, que som uns 22 o 24. Tots amb aquest menjador. El més bonic que estem també amb les fills i els nets. La reunió de la família. I la reunió de la família, això és bonic. Això, a missa jo ja no hi puc anar. Ara hi ha més la família. Regals pocs, pocs.
de que era petita no em recordo de cap. Sí que celebraven de vegades que feien vestit, em compraven un vestit nou, m'agradava molt, però ja m'ho anunciaven, va, que et comprarem un vestidet, però... Pues una nina, m'ha regalat una nina que li posava treure els vestits i posar-los. Vaig tenir 10 o 11 anys que ja era jo molt a fronton, a la plaça, i em van regalar una pilota. Una nina petita, però jo vaig disfrutar amb aquella nina. La vestiva i la posava a dormir. L'única cosa que vaig tenir. Un nino era molt bonic, de porcelana. Una flauta. Allò sí que em va encantar i allò vaig tindre un ramat de dies. Acordeonet d'aquestos xics i allò era una il·lusió que em va fer molt. Me portava fora a portar les ovelles i allí me divertia tocant la flauta i tocant l'acordeon i... D'una pepona que arribava el dia de Reis i al cap de 2 dies desapareixia. Que resulta que cada any em portaven la mateixa amb diferent vestit, que li feia la meva mare perquè era modesta. Només que recordo que la primera vegada que em van fer a la Pobla, els agafat els faldellers de la meva mare, jo vergonyós, me va anar a Caldaldo. I el mes del Daldo, pues me va veure i diu, mire, el primer regalo. M'ha regalat un mirall. Vaig pillar més content amb aquest mirall. La nina, que no n'havia tingut mai cap, preciosa. No, que és, que jo ja jugava i m'agradava molt. Sí. Caseta de nines, sí, amb vestits, inclús els en fèiem. Però esclar, les nines no duraven gaire, tenien els braços així, i aviat caien. Eren d'aquelles de cartró. Però una nina amb una capsa de sabates i hi havia un matalacet, de llana, i un coixí i un cobrellit. Bueno, un boniquet, saps? Jo m'ha fet molta gràcia i no en tenia cap. Una foto dels dos, com si fos una foto d'aquelles de boda, perquè quan ens vam casar no en vam fer cap. Doncs em van regalar el mòbil. És el millor que tinc. Perquè allí m'entero de tot. Miro tot el món així. Sort ni tinc. Tinc amics aquí com de la família. No em sento mai sola. Si de res m'hi sap greu de marxar d'aquest món i havent fet vella, pel que veig ara i que m'hagi fet vella. Si va més la tecnologia d'ara que tot. M'encanta la tecnologia. Oh, quina pena havent fet vella. El millor que van fallar, aquella figura. El meu compleany em vaig llevar al matí i vaig veure un home que pintava allà blau. Collons, que baixo, i vaig cap allà al carrer. I dic, què collons pintes aquí? Això dic, us he pintat de blanc o de groc, blau, aquest color no hi bonic, home, collons. I ell va dir, anar pintant. Va baixar més avall, diu, ara us pintaré a vostè. Ai, mira, quan vinen la família, els nets, tots, que em donen vida. Si en qualsevol cosa érem més la canalla, més feliços que avui. Amb la canalla ens divertíem més. Si ja teníem 16 o 17 anys, que encara anàvem a jugar a conillets. Antes, moltes coses no es veies, però ara ja no saps què més veure, ja ho veus tot. Per televisió ja es veu tot, llavors no veies res, llavors se'n donaven, què et dic jo, et donaven unes quantes boles de jugar, hòstia, quin regalo. Sí, és que ha canviat el món talment que no... Perquè antes, el primer avió que vaig veure jo, que vaig tenir 5 o 6 anys, hòstia, va tranquil·lar el cel. El primer avió que vam sentir, ja, és que ja no se'ns fa cas les coses. Quan ja en veus tantes i... Han canviat 1000, però, Un 1000. Encara és molt excèntric, molt exagerat, tot. I en canvi els valors com a famílies i com a d'allò no es percebeix. El Nadal era una espècie de reunió familiar
I la gent, la família, ja no ens ajuntem. El Nadal s'ha perdut. L'únic que trobo des d'anys ara que no valoren com nosaltres ho valoràvem tot. Ara no en tenen mai prou. No. Massa abundància. Entre poc i massa, Hem vist massa coses i massa abundants de tot. Al final acabes que ja no en fas cas. Vull haver-hi. Ara vull tot coses per jugar, per fer un malbé. Escolta. Ara hi ha de tot. Jo miro jocs i penso, mira què, si els haguéssim tingut nosaltres abans.